torneig que ens fa molta il·lusió, que el fem cada any des de que vam començar. A més és el memorial de l'Elias Catalán, que era un fan incondicional del femení. I bueno, nosaltres portem tota la temporada esperant que arribi aquest torneig perquè podem reunir moltes nenes aquí al camp, s'ho passen molt bé i així també la gent de Valls que no conegui el futbol femení pot conèixer el que bueno, ja és hora que sàpiguen que hi ha nenes i noies que estan jugant a futbol aquí a la seva ciutat. Bueno, doncs bona, sempre bona, perquè cada any tenim més equips, venen equips diferents, tenim més nenes aquí jugant i la gent s'implica molt perquè aquest torneig vagi bé, o sigui que la valoració sempre és molt bona d'aquest torneig. Doncs que aquí podran jugar a futbol si és l'esport que els agrada, que hi ha futbol femení encara que no ho sàpiguen, que aquí apostem, l'Atlètic aposta 100% pel futbol femení i que s'ho passaran molt bé, coneixeran altres nenes, podran competir, podran aprendre, es divertiran i sobretot que no tinguin por o vergonya de venir, que aprofitin ja que som el club que tenim futbol femení aquí a la comarca i que totes seran benvingudes.